Buenas, me pillan en el ensanche de Barcelona. De hecho, los Encantes están ahí abajo y la Sagrada Familia un poco más ahí. Como ven, las típicas calles cuadriculadas. Voy a entrevistar a nuestro ciudadano que llama, no t'emprenyis, Jaume Reixac, el editor del Triangle, el semanario que lleva 35 años dando caña. Nunca mejor dicho. O sea que he quedado con él para que me cuente, vamos, su vida, la del semanario y Cataluña. ¿Cómo está Cataluña? La verdad es que Jaume ha sobrevivido a muchos, a Núñez, a este paso también a Laporta, a Pujol, en fin, al caso Banca Catalana, tiene un par de libros, un libro sobre eso, etcétera, etcétera. Bueno, pues luego les cuento. Ya estamos. Mira el Jaume, soc el nou becari. Ahí sale el monstruo! Canya! Tot bé? Va, no, anem a abraçar, tio. Un moment, bé, això... Espera, com estàs, tio? Un grande. Escolta'm, no t'empenyis, he fet un vídeo dient que ets el nostre ciudadano Kane. Senyor Jaume Reixac, no, ho he encertat quan he dit de la ciudadano Kane. Que aquest té una retirada amb vostè, efectivament. Sí o no? Venim de lluny i anem més lluny. No, i anem cap allà, Miri, aquest també, Aquest també, Aquest també. No, si ho he encertat, per primera vegada tot una cosa. Escolti'm, no, i ara anem... Vingui, perdó, estem a on, al cau del llop, per entendre la redacció, no? Vingui, expliqui'm. A molta honra. Expliqui'm quin és el secret del triangle, perquè aquí està tota la col·lecció completa, no? Quin és el secret? Doncs treballar com a cabrons. Aixecar la persiana cada dia i... Però tenir vocació de periodista i tenir il·lusió en canviar les coses cap a millor. Escolti'm, quan celebra el 35, a la primavera? Bé, ara farem l'aniversari, que és el dia 29 de gener, i esperem doncs, que quan faci bon temps ho puguem celebrar en una gran festa col·lectiva. Això que evidentment vindrà a TV3, no els he vist encara a TV3! Vindrà. Tot arriba. Miri, jo em dic Jaume Reixac i Riba i tot arriba. A veure si m'estem. Els seus covages que li dien records des d'aquí, no sé si el convidaran a TV3. No, però seguirem. I a més aquí tenen els últims números, no? També? Sí. Sí, no. Des de l'any 1991, abans de la Barcelona. 90, perdó. Ah, no, clar. Ara fem el 35è aniversari. Clar, aquí, perdó, el 90 és que l'està a part. Escolti'm, doncs he vingut a que m'expliqui això, el secret del triangle, com està Catalunya, i, home, a tots els que vostè ha sobreviscut. Núñez, Pujol, la llista és llarga. Continuem.